Tenim aquí l'Antoni Viladomat i Manal, que és aquest personatge. Ja sé que és petitona, la pantalla no, però la projecció. Llavors el que podré fer és anar ampliant les imatges perquè puguem anar veient doncs, alguns racons, alguns rostres, etc. Jo el que us he fet aquí, com que la setmana que ve anirem directament a veure la pintura mural, jo crec que això està fluixet, Es pot pujar el volum? No és que no ho vulgui cridar, però... Només que el sonido d'aquí, ara no sé com se sent aquest. Millor? A veure, no ho sé, provarem, potser sí, la forma, de la manera d'agafar-lo. Doncs el que us vull fer és explicar-vos el personatge en qüestió i les obres que ha anat pintant, què és el que ha arribat fins a nosaltres, però el que sí que és interessant és que, com que veurem, això que estava dient, la setmana que ve, in situ, a les parets, el que són les pintures murals, les pintures al fresc, les pintures al trem d'ou, els estucs, els olis, etc., els repertoris que té directament en allà. Això us ho passaré ara al final per fer-vos 5 cèntims, però la primera part és per parlar de les pintures que feia, i ell triava diferents gèneres, és a dir, és un artista que, clar, nosaltres tenim el barroc al cap, ens en recordem una mica del que seria l'arquitectura aquesta carregada, abarrocada, que diem, que seria com amb roques que tenen formes elles mateixes i que es recargolen i que es carreguen fins i tot quan arriba el rococó, que ja ha deixat el rínxol aquell més acabat de rínxolar. Ell té influències, per exemple, italianes, però clar, es troba amb que ell neix a Barcelona. Quan és petitó, doncs a la seva família treballen molt a prop dels artistes que en aquella època eren més artesans perquè treballaven oficis, que és allò que en diem els de vells oficis, que serien els dauradors. El seu pare era daurador, que després també ja us passaré alguna imatge perquè veieu d'on sortien aquests dauradors. Tot allò que estava relacionat amb l'arquitectura, però volia dir que la paret no quedés completament nua de maó, per tant s'havia de fer un estuc, per tant es necessitaven famílies estucadores que coneguessin exactament què és el que es podia fer amb els guixos, amb les coles, etc. Després es necessitava qui sabia aprendre, doncs havia d'aprendre a dibuixar, perquè després havia de fer ornamentacions que tinguessin més o menys gràcia, que tinguessin equilibri, etc. Tots aquests artesans, que això és una cosa que s'ha anat repetint al llarg dels períodes, com podem trobar en el modernisme. Sabem doncs, que Gaudí mateix no treballava sol, necessitava els que feien servir el marbre, els que sabien treballar el vidre, per tant havien de fer servir el plom per fer de vitrallers i per muntar els vidres, saber-los tenyir, els que feien els treballs amb fang, etc. Per tant, ell neix i creix en un ambient que ja no li és res nou, no és allò que em diu, a veure, què et vols dedicar, vull ser artista. No és això, sinó que el que ell ja palpa des de petitó i continua perquè ajuda després en el pare, ajuda la família, té contacte amb molta diversitat de gent del món de l'art, i aquí s'hi posa de tal manera que no fa només una especialitat, sinó que la seva manera de ser també el va fer ser mestre i professor, no mestre genèric, sinó professor de dibuix, i es coneix perquè es van trobar com una mena de petits tamborets i tal de la gent jove que en el seu taller mateix a Barcelona havia anat aprenent i entraven allà, per tant prenia notes, feia tota una sèrie de cursos estructurats perquè poguessin treballar i perquè poguessin aprendre, i d'ell va sortir gent prou interessant.
És a dir, que tenia la vessant docent i la vessant artística. I a més era com un, podem dir-ne, rebel, perquè intentava estar al marge del que serien els gremis, i el gremi de pintors principalment. I va tenir diferents conflictes per poder solucionar el tema que ell no volia dependre d'aquests gremis i a més volia fer la seva pròpia pintura. Això ja és molt en aquella època, voler fer, perquè normalment en aquestes grans èpoques que duren segles i que duren, hi ha llocs on duren molt de temps, clar, se'ls demana, en aquests artistes tenen encàrrecs, l'encàrrec de fer uns retrats, o els encàrrecs de pintar aquest mural, o encàrrecs per fer oracions, i gairebé sempre qui encarregava això era qui ho podia pagar. Qui ho podia pagar en aquell moment, i sobretot en el cas seu a Barcelona, era l'Església, que era qui li podia proposar i ell podia viure d'això al marge, ja dic, del gremi. Una altra qüestió, un altre grup, un altre espai on ell podia treballar era la gent que tenia diners, i aquesta gent era la burgesia, que ja li demanaven altres coses, que no fossin temes religiosos. Jo aquí us he posat que feia sèries angiogràfiques, naturalment quan ho demanava l'Església, és a dir, les històries i les vides dels sants, després natures mortes, que també era una excusa, perquè la natura morta, igual que el paisatge sol, la natura morta que seria el bodegó, igual que el paisatge sol sense figures, és com un exercici gairebé per mantenir-se estudiós del que s'està fent, i el paisatge seria per fer el fons o l'escenografia, com si aquí hi hagués una escenografia per posar-hi personatges. Però ell ho volia fer d'una manera independent, per tant també va fer aquestes sèries de natures mortes i de bodegons. Després també una altra sèrie interessant i bonica que són les 4 estacions, la dona del ventall, és a dir, tota una sèrie de pintures que han sobreviscut a moltes vicissituds, perquè penseu que un artista, quan guarda la seva obra en l'estudi, aquell estudi li pot passar de tot. Si no es ven, si no es va traient, no va sortint i no va havent-hi renovació, com va haver-hi ja després, posteriorment, perquè apareixen els marxants, apareixen els tractadistes d'art, allò queden allà, hi ha algun conflicte bèl·lic, hi ha una anada, pot haver-hi un incendi, desapareixen obres, etc. Aleshores començarem. Aquest és Viladomat. Viladomat nosaltres ens sona, potser, segurament el coneixeu, si algú encara no el coneixia, doncs és aquest personatge que segur que heu vist aquesta escultura que està al passeig de Lluís Companys a Barcelona, davant del parc de la Ciutadella. Abans de venir, és a dir, abans de venir aquí vaig dir, calla, miraré a veure en quines condicions està, perquè ara feia dies que no baixava cap allà baix, i vaig fer-vos aquesta fotografia d'ara, és a dir, és calentona, ja veiem les bicicletes i tot. Aquest és Viladomat d'esquena, aquesta escultura, perquè el veiem representat com vestit de l'època. Aquí el veiem amb la paleta, aquí a la mà ell tenia uns pinzells com els que té aquí sota el braç, i clar, s'ha de veure des de baix. És una peça de bronze. També us he apuntat qui és que va fer aquesta peça de bronze. Per a nosaltres ens sona en Viladomat pel carrer, més aviat, el carrer Viladomat. Doncs va ser tan important a l'època perquè finalment va poder treballar lliurement i va deixar empremta, ja he dit, amb els seus deixebles, però també a les parets i en pintures que s'han anat retrobant i que ara n'hi ha en el Manac, per exemple, hi ha alguna col·lecció que amb el tricentenari, des del 1714, quan es va fer, el 2014 es va celebrar el tricentenari, va ser una de les figures que es van destacar i se'n va parlar i es van restaurar obres d'ell, etc. Aquesta escultura concretament la va fer aquest personatge, que era Torquat Tasso i Nadal, que era escultor ja de principis del segle XX. Aquest dibuix és del Ramon Casas,
aquests típics dibuixos que feia ell amb carbonet, al damunt de paper vell, perquè el veia un personatge que va treballar moltíssim, que va ser un artista que després va treballar també a Buenos Aires, va treballar, i hi ha molta obra, hi ha escultures, si us interessa ho busqueu i trobareu també obra d'aquest artista. I una de les obres, perquè sapigueu qui és aquest apartat d'aquí baix, que us el poso una mica ampliat, l'apoteosi de les arts i de les ciències, que és aquest relleu, a veure si el puc pujar amunt, que és aquest relleu que el tenim a l'Arc de Triomf a Barcelona. Hi ha un angle des del qual es pot veure tot aquest preciós, d'això en diem relleu, no és un baix relleu, el baix relleu és quan esculpim cap avall, això seria una mitja figura cap amunt, per tant en diem relleu directament. Però a més aquestes figures que hi ha per aquí, que són figures nues, veiem o alguna altra figura vestida, aquesta Thalia que porta les... bé, parla de la música, de la ciència, i també hi ha figures femenines esculpint, treballant aquí, femenines i masculines, és a dir, és aquest fris tan bonic perquè sapigueu qui és el que ha fet aquesta escultura. Tot això ho explico perquè aquí, mireu, això m'ha fet gràcia portar-ho, i a més us l'he portat aquí. Aquest és el Patufet, el setmanari del Patufet relligat, us l'ensenyo aquí un moment. I vet aquí que tenim, amb una de les revistetes que sortia, ja anava a ampliar-ho ara, ho tornaré cap aquí, que vaig fer la fotografia, doncs veiem en Patufet en el moment que això es va inaugurar, és a dir, que es va estrenar aquesta commemoració d'aquest personatge, que clar, tothom parlant d'en Viladomat, doncs en Patufet havia de parlar d'en Viladomat, no? I li diu, des d'aquí baix, veiem el Patufet petitó, que s'enfila al pedestal, a la peanya, i li diu això, no? Diu, he pujat a veure't ben de la voreta, pintor insigne d'esplendent paleta, del teu segle glòria, tu n'ets immortal, brillaràs per sempre en ton pedestal. Llavors el veiem aquí, doncs amb aquesta proporció, amb els arbres del darrere, on hi ha el parc de la Ciutadella. M'ha fet gràcia perquè com que el tinc a casa a la biblioteca, li portaré el Patufet. Aleshores anava sortint per tots els diaris, etc. Aleshores, amb el tricentenari, us he posat aquí aquests retalls de diaris, que parlaven del pintor del tricentenari, un ambiciós projecte expositiu que va donar aquesta versió completa de la seva obra a 5 museus, es va repartir per diferents museus de Catalunya. Aquí veiem un restaurador netejant un quadre conflictiu, perquè és un quadre que es va salvar de les flames a Berga, amb una buidada d'unes habitacions, llançant per la finestra els quadres, perquè això passa, si l'artista ja no hi és, i després allò fanosa, ningú valora, etc., doncs poden saltar per la finestra i al mig de la plaça hi havia una foguera. Algú va salvar d'aquesta foguera aquesta peça. Aquesta peça que se n'ha parlat moltíssim, perquè sempre s'ha pensat que aquesta escultura era el retrat real de Viladomat. Només ho deixo així obert perquè ara continuarem. Aquí baix hi ha una representació d'un retrat posterior d'Antoni Cava i després aquí veureu aquesta restauració. Això és una fotografia, una radiografia, a veure si ho veieu des d'aquí. Aquesta part, aquest quadre per dos seria la radiografia, i a la dreta veieu que hi ha un trosset del quadre que ara us ensenyaré a continuació, però perquè veieu que aquí hi ha tot de claus clavats. Clar, quan abans de tocar una peça s'ha de fer com si fossin
metges i doctors, no? Anar a veure què és el que podríem trobar a dintre, les sorpreses, que de vegades es troba una altra pintura anterior o fins i tot les restes d'un treball amb carbonet, o en aquest cas els claus aquests, etc. I aquí, clar, van dir doncs, la primera estrella superstar de l'art català. És veritat que el periodisme sempre intenta defensar-ho i en aquest cas s'havia de fer soroll perquè molta gent no coneixia l'obra de Viladomat i tothom que podia bellugar peça s'intentava que se'l conegués. Se seguia pensant que Viladomat era aquell de l'escultura perquè Torquato va treure també d'aquestes pintures completes, però que normalment, gairebé sempre, l'artista s'autorretrata un moment o altre. Tothom ho ha fet, això. Michelangelo, en la Capella Sixtina surt una pell allà penjant, no? Una persona que ha quedat en forma de pell, gairebé sense ossos, és el seu autorretrat, no? Perquè hi va deixar allí la pell, literalment. Què us diré jo? Cinematogràficament parlem de Hitchcock, que el veiem passar de puntetes a través de les escenes, d'alguna de les escenes, i és una manera de signar, és com un autorretrat. És a dir, que això és com un costum i es creia que aquest personatge amb aquesta cara ovalada, que aquest tipus de cares és molt pròpia de Viladomat, una cara ovalada, les boques petites, etc. Però com que sortia a diferents llocs, ja sempre es parlava, no? Que això, la setmana que ve, quan anem allà, ens explicaran tota la restauració que estan fent, perquè encara no està del tot, és molt difícil acabar-ho tot, però les sorpreses, perquè ara diem aquest era Viladomat i després resulta que no era Viladomat. És a dir, que tot està obert amb les possibilitats que hi hagi canvis d'opinió. Aquest també, això és un rostre que apareix a dintre en una dels petits espais, és una pintura feta a l'oli al damunt de tela i que també té aquesta forma ovalada, podríem dir que és aquest, i entre una cosa i l'altra l'escultor decideix que té aquella cara. Clar, no existeix altra manera de saber-ho. Però després, mireu, aquí us poso, estan molt deteriorades. Així és com es va trobar. És a dir, fixeu-vos aquesta d'aquí a l'esquerra, que hi ha el rostre. Aquí veiem el rostre que es manté molt bé, però tota la resta està perduda. Llavors, un cop restaurat, s'ha anat treballant d'aquesta manera. Ara us explicaré la restauració. Clar, però mireu què ens trobem en els angles, per exemple, en els angles de fusta el tros d'aquí de la tela enganxada, aquí també en aquesta altra part, trossos que han quedat de la tela del lli, perquè el lli és el teixit que estava al damunt de la fusta, del vestidor que ho tensava, per tant al damunt hi havia l'oli i tot això s'acaba perdent amb totes aquestes desgràcies que ha patit aquest quadre. Seguim veient-ho per aquí, perquè aquí baix, perquè veieu la tela de lli, aquesta és una tela que l'he tret d'un altre lloc perquè veieu la manera de trenar-la. Això és per la part del darrere, quan nosaltres pintem pintura a l'oli, hem d'imprimir la tela perquè no passi, no traspassi, però així i tot, si no hem fet bé l'estuc o no l'hem protegit prou bé, per sota seria, és com si jo ara em pinto aquí la jaqueta, per dintre passaria la pintura. I per això us ho poso així, us he fet aquests detalls perquè pugueu entendre aquesta part tècnica amb la qual ens trobem els que ens dediquem a la pintura, perquè jo no us ho explico des del punt de vista de la història de l'art, sinó de tot això que patim i que encara treballem així, encara treballem amb aquest tipus de material per fer pintures a l'oli. O mireu aquí aquesta tragèdia. Aquesta és una zona amb pèrdua de tots els estrats de la pintura, perquè clar, també hem de pensar que
per aquesta època, la pintura barroca d'algú que tingués més diners, que pogués tirar de veta, com aquell qui diu, podia obtenir uns pigments de més qualitat i unes barreges de més qualitat, com podia ser doncs, els pintors que pintaven a la cort, no? És a dir, les pintures de Lluís XIV, per exemple, de Jacint Rigau, que també el tenim, Jacint Rigau Ros, que tenia possibilitats de pintar a Lluís XIV. Clar, les pintures són lluminoses, els pigments ben refinats, ben polits, les barreges amb l'oli de llinosa, els secatius de cobalt, tots els vernissos, l'oli pur, filtrat, tot això fa que siguin, i després han estat molt protegides, perquè són pintures, clar, que han estat a la cort, i aquestes pintures, doncs, eren més vastes, les treballava a l'estudi com podia, com quan ens posem a fer les nostres tècniques, doncs de vegades surten més o menys deteriorades o més o menys bé, i llavors s'aixeca així, amb aquestes capes. Això no ho puc obrir més, però veieu que es veu la tela sota i aquests trossets com si fos pell, com si fossin escates que salten. Llavors això és més difícil de restaurar. Algunes peces de Viladomat, no només el retrat aquest, però algunes estaven lligades així pel darrere, de qualsevol manera, és a dir, a l'hora de penjar-les, clara. La veritat, l'altre dia vaig entregar un nonell, que tenia un nonell així petitet, amb la desgràcia que després de 40 anys d'estar per casa, una hora abans d'entregar-lo, anant pel carrer em donen un cop així i s'esberla el vidre. I vaig dir, he d'anar a buscar la gent que conec allà al mig de Barcelona. Clar, al darrere hi havia informació, una etiqueta, un número que no sé qui va posar, Nonell va fer no sé què, una taca de pintura, una humitat. I llavors vaig dir, aquest cartronet, doneu-me'l, canvieu el vidre, però això doneu-me, que té molta informació. Hi havia un cordill també, clar, tot això s'ha anat conservant a la família durant molts anys. I llavors aquests claus, aquests cordills, aquests lligams, mireu quin penjador. Ara ens donen un penjador que diu que ho aguanta tot, un penjador que diuen que ho aguanta tot. Vostè pengi això, i l'endemà el moble a terra. Abans feien els penjadors de ferro forjat. Mireu quin penjador més bonic. Per ell mateix ja és una obra d'art. Aquest ja us l'he ensenyat. I llavors finalment el retrat queda així. Mireu, aquí hi ha escates, però estan mantingudes. La restauració, la gent restauradora, ha acabat deixant aquest Viladomat. Per tant, el senyor que hi ha allà davant del Parc de la Ciutadella no és el Viladomat aquest. Per tant, jo ara suggereixo, si algú vol fer una altra escultura, que ens ho digui, farem una escultura amb aquesta cara, amb una cara diferent. És un retrat que ha quedat molt ben restaurat. El que sí que va sorprendre és que les mans, la taula i tal, ell no es presenta aquí com a pintor, sinó més aviat com a estudiós, com a escriptor. Abans quan el Jaume ha dit, la Maria no escriu, etc. Clar, arriba un moment, clar, però no escric de ciència, escric sobre pintura, per exemple, perquè és l'ofici que coneixem. Però és veritat, si ell com a docent també doncs li interessava el que seria la part d'estudi profund de les tècniques artístiques o dels propòsits que volia defensar en els seus deixebles, etc., doncs bé, ens ha deixat aquí que li importava més autorretratar-se amb una ploma d'escriure, amb paper i amb llibres, que no pas amb un pinzell com se'l presenta, és que no té res a veure. En Viladomat el tenim al cap més com el que porta la paleta clàssica barroca i els pinzells llargs per pintar de lluny en les teles. Com per exemple quan ens podem posar a pintar aquí, no podem pintar amb pinzells petits perquè hauríem de recolzar la mà, sinó pinzells llargs, tal com se'l presenta amb ell. Bé, vist aquest autorretrat, que aquí encara m'interessava explicar-vos el tipus de tela que s'utilitzava, però que fins i tot les aprofitava perquè si li quedava curta
li quedava justeta, llavors feia costures, com podem veure aquí, i després també dintre de les tècniques que ell utilitzava, pictòriques, feia un treball de fons que en aquests àngels, al costat d'aquests àngels, veiem tota una tonalitat base per cobrir la superfície i després anar posant pinzellades al damunt, no com feien posteriorment els impressionistes, taques gruixudes, perquè ho feia a pinzell, però sí que li posava textura. Consideren que la pintura aquesta de Viladomat era bastant espessa i sobretot quan hi havia una figura que li interessava. Potser els àngels del voltant no tenien tant interès i els feia més diluïts, amb més essència de trementina, i a mesura que pujava la figura, si havia de ser una Mare de Déu, si havia de ser Jesucrist, si és que parlàvem de temes religiosos, un sant, etc. O bé amb una natura morta, o bé amb un paisatge, etc. La figura que més li interessava la destacava posant-hi més gruix. I tot això s'ha aconseguit fent també fotografies des del darrere, és a dir, si aquí tenim la tela és molt interessant fer fotografies amb llum des d'aquí al darrere perquè llavors veiem allí on li falta matèria i d'aquesta manera s'aprèn a saber com aquest artista es defensava i com anava treballant. Mireu, més estrips i coses que s'han hagut de restaurar de trossos de pintura, forats, d'això en diem un set, el típic set. Per què? Perquè la tela està tensada, cau aquí al damunt, això no perquè és rodó, però el primer que es fa és un set. Arreglar aquests sets són difícils perquè la tela es va cargolant, aleshores tota la gent que es dedica a la restauració d'aquestes teles importants s'ha de fer amb molta minuciositat, és un treball de cirurgia pràcticament. Cap aquí, ara us ensenyo, en el tricentenari es feien exposicions com ara aquestes. Mireu, aquí es posaven en les diferents sales, a Girona, a Tarragona, a Barcelona, se'n va fer al Manac, encara hi ha... Doncs, mireu, per exemple, això d'aquí dalt que hi ha amb un vidre sota és una mena de tela pintada que es va amb aquesta idea d'exposar-la d'aquesta manera per poder-la il·luminar bé, per poder veure que també treballava amb espais grans sobre teixit. I després aquí comencem unes sèries que seria el programa geogràfic, que eren una vintena d'obres que ja il·lustra uns episodis, les virtuts de cada sant. I naturalment, en aquest cas, Sant Francesc és el protagonista de totes d'aquesta sèrie i he trobat les imatges que cada vegada n'hi ha de més bones penjades, perquè al principi no es trobava, eren molt borroses, les havia fet gent aficionada i ara finalment aquí tenim el naixement de Sant Francesc. Mireu quina pintura és, veieu que és un barroc, però és com molt de casa, no és un barroc foraster, perquè a més ell, al ser de Barcelona, les escenografies o els paisatges els agafava de les afores de Barcelona, fins i tot cap al Maresme, cap aquí dalt, i una mica més amunt, una mica més avall, les cases, les estances, que eren també tallers o que havien estat petits molins, etc., per moldre gra, com aquí que teniu el molí, que abans ens hem trobat amb el Jaume, el molí, és que clar, hi havia gra aquí, doncs aquestes estances de dintre, que després s'han hagut de restaurar molt, però ell tenia la gràcia de que no s'inventava els sants i dir, a veure, transportem-ho en una època X enrere. No, ell feia els personatges tal com vestien a l'època que ell vivia. Per tant, això ens dona una informació d'unes figures molt reals, molt de casa, fins i tot els retrats, eren retrats de gent real que els feia servir de models. Això quan nosaltres pintem, podem pintar d'imaginació com portem molts anys, que acabes pintant d'imaginació i dius, sí, però és tal persona. Però per fer un retrat o per fer això, aquestes escenes geogràfiques,
ens convé tenir la persona davant per poder fer apunts, per poder agafar doncs, els llums, les brillantors, els somriures. Mireu aquests rostres que ben trobats estan. Sí que és veritat que encara hi ha aquesta herència què diré jo, doncs, del tremendisme o dels caravaggisti, no? D'aquests clars obscurs, aquestes obres pròpies del barroc, de Caravaggio, de l'Artemisia Gentileschi, però tenen una humanitat, no són tan durs com aquelles obres tan punyents. Aquí unes figures aquí al darrere, no? L'Atrezzo. Després fa una escena que és aquest naixement, però abans del naixement, que aquesta mare, potser la futura vida, no? Les persones que s'acosten i veuen doncs, amb tendresa aquesta criatura, però sí que fa com unes vinyetes a dintre del mateix quadre. No ho he dit bé això, de les vinyetes, però vull dir unes seqüències, perquè aquí a l'exterior veiem a la porta d'aquell costat aquesta figura amb ales, no? Que podria ser fins i tot doncs, l'anunciació. Després el naixement, etc. Podríem veure tot el recorregut vital d'aquesta criatura. Aquí veiem el bateig. D'aquí és on he tret aquesta cara d'aquí, veieu aquesta cara d'aquí, que la tenim a la dreta, que és el que sempre s'havia cregut que era en Viladomat. Veieu aquest àngel també, aquesta figura misteriosa que treu les ales aquí dalt, que es veuen allà al darrere, que fins i tot és aquest personatge d'aquí, però com que surten les dues ales cap al darrere van a parar al cap d'aquesta altra figura, que sembla que porti un barret d'aquells que es van posar de moda posteriorment. Després mireu les escenes, aquestes criatures aquí, en el tipus de roba, fins i tot aquest gosset, que en el barroc apareixen aquests gossets domèstics que surten a prop de les taules on la gent està menjant, a prop de les escenes quotidianes. Per tant, ho fa com molt familiar, ho fa molt creïble i amb retrats de personatges que retrata amb molta humanitat, amb molta veritat, amb molta tendresa. Aquí, per exemple, aquesta és una peça molt bonica, que és un boig, aquest boig que estén la capa perquè hi passi per sobre Sant Francesc nen. Aquest seria Sant Francesc nen, petitet, jove, un nen, encara no és ni un adolescent, amb aquests nanos que estan per aquí. Hi ha aquí, estudiant-ho en detall, doncs fa referència a aquell edifici, encara podria ser de Pla de Palau, de la zona aquesta, etc. Tot això es va descobrint, si teniu interès doncs podeu anar buscant les informacions que s'han anat fent, que s'han anat construint i sobretot unes tesis doctorals que han sortit a partir del tricentenari, etc. I aquí veiem el boig, aquest boig, que li diu el boig, que el saluda amb aquesta floritura, traient-se aquesta gorra, aquesta de boina. I mireu el rostre, que li dona aquesta sensació de bogeria, una mica de bogeria molt vermell, i que això també s'aconsegueix amb aquestes pinzellades blanques a sota l'ull, com si hi hagués al costat dels llagrimals, al voltant de l'iris, que sembla que balbucejant dir alguna paraula, perquè l'ha reconegut. I llavors aquests els senyalen, aquests nanos que hi ha aquí, els senyalen, mira, per allí va, amb el gosset, els empedrats de terra, això que ara, com que Barcelona està molt de potes en l'aire, de cop passes per un lloc especial empedrat a sota, estan traient el ciment o els quitrans de sobre i estan sortint aquests empedrats, estan sortint una altra vegada, a veure si algun carrer els recuperem. Mireu que els colors són austers, veieu que hi ha molts ocres, hi ha torrats, el siena torrada, el siena més clar. Un altre aspecte que m'agrada destacar d'aquesta peça és aquests salatges.
aquests salatges típics barrocs que són els que diem salatges bíblics, podríem dir, no? Que quan ens dediquem a pintar núvols, els de referència serien aquests. Després ja venen, de cop ja vindrien els salatges romàntics, ja vindrien els salatges impressionistes i postimpressionistes, i després acabaria havent-hi els salatges dels fobs, dels fobistes, etc., que serien ja els que ja no tenen forma de núvol, igual que quan es fa un nu ja no és un nu. El Kriegner, per exemple, Kriegner fa uns nus que semblen muntanyes, no? En canvi, doncs aquí encara la configuració de les persones, dels rostres, etc., molt ben treballats. Després alguns altres de més freds, de colors més blaus, que seria com ara aquest, no? El beat i religiós franciscà Bernat de Quintaval, reparteix els seus béns als pobres i està doncs aquí amb Sant Francesc, amb aquests hàbits, que va descalç. Mireu que també la fotografia és bastant bona, però es pot veure doncs, el deteriorament, aquest craquelé que li diem, per dir-ho bé, no? Que són aquests escastats de la pròpia pintura, i aquí doncs, alguna manera de representar el nu, el cos humà, a poc, no un nu, perdó, una esquena nua, i després aquest doncs, que van recollint, i aquí doncs, el que en diríem l'atrezzo típic barroc, que seria doncs, amb aquests miralls, aquests marcs, aquestes copes treballades, o algunes d'aram, altres de bronze, és a dir, que una part molt fosca però que forma part de l'atrezzo del quadre. També per com dibuixava us poso alguns dibuixos que s'han pogut trobar i que s'han recuperat, i aquí podem veure doncs, aquest estudi de la Mare de Déu. Això seria tinta i aquarel·la. Veieu aquests piquets que hi ha, aquests piquets, tot això serien oxidacions. A veure, hi ha uns corps que es mengen la fusta, uns altres que es mengen el paper, perquè això és fibra, per tant, doncs, és aliment, sobretot per les larves. Llavors, aquests quadres antics necessiten una cura especial. Mireu, però, perquè entengueu la composició, com la treballava, una figura central, unes figures doncs, a la part de baix, els àngels, els angelets, una mena dels serafins, també, que veiem que posa doncs, les pedres, tot el que seria aquestes nuvolades, etc. Aquest seria l'estudi de Jesús, no? Que concedeix a Sant Francesc indulgència, i aquí veuríem l'obra acabada. És a dir, passa d'aquest estudi que quan s'arriba a l'obra acabada normalment han canviat moltes coses. De vegades apareixen més personatges, de vegades en desapareix algun, però aquests sí que són més durs de color, perquè les pells les fa molt pàl·lides, i llavors busca aquests ocres, els nacrats. Aquí veiem a Jesús amb aquesta pell nacrada, però és molt més dolç. Si tenim al cap un Caravaggio, per exemple, que buscava clar i obscur, i eren molt durs, que a més després quan estaven penjats en moltes ocasions doncs li descartaven i li retornaven algunes peces, doncs en aquest cas complia amb les peticions de l'Església. Mireu aquí aquests angelets petitons, de criatures petitones d'un any, o nadons, que d'aquesta manera tenen aquests sacsonets i que són tan bonics. Aquí ja podem veure, us he posat aquest d'aquí simplement perquè veieu aquesta fundació de l'Ordre de la Mercè, perquè veieu també aquestes quadrícules, a veure, és que ho intento ampliar tant que després s'escapa. Aquestes quadrícules, que em sembla que les veieu, que això quan fem pintura mural no tenim més remei que fer-ho. És a dir, jo tinc aquí la pintura, la quadriculo per després passar-la a grans dimensions. El que passa és que us he de dir que ara amb els aparells, doncs amb el mateix mòbil, posem aquest projector, imagineu-vos, jo ara faria una trampa, li diem a Viladomat, vine, no facis les quadrícules. Agafa el pinzell, aquí et deixo l'escala, t'enfiles i va, som-hi.
i comencem a pintar directament, no cal la quadrícula. Ja queda pintat en la tela aquesta. És a dir, que ara amb les nostres projeccions digitals es fan moltes pintures, moltes més de les que ens pensem. És a dir, això de pintar a la brava, com havíem fet els que hem anat a l'Escola Massana, Llotja, etc., tots aquests oficis, no el teníem al mòbil. I ara podem fer, clar, d'una manera molt ràpida. Aquí, per exemple, us he posat aquest Sant Antoni de Pàdua amb el nen Jesús i els àngels, mireu, aquests angelets. Veieu? La típica pintura barroca, però jo no deixo de sentir-la com molt propera, potser perquè hem vist també artistes paral·lels que pintaven d'aquesta manera. I aquí perquè veieu un altre rostre, perquè conegueu que el dibuix seu era molt profund, era un dibuixant molt bo i li agradava dibuixar, de manera que amb algunes pintures, quan fem fotografies, si el proper dia anem allà i veiem algun moment que podem fer un zoom amb el nostre propi mòbil, podem descobrir fins i tot alguns rastres de dibuix anterior i després que ha pintat al damunt però que no ha fet desaparèixer tot el dibuix. I això de vegades diuen, no, és que s'ho ha descuidat. No s'ho ha descuidat, ho ha fet expressament, perquè es pugui veure la destresa del dibuix, o fins i tot dir, ai, fa bonic aquesta línia aquí, o aquest guixot, o aquest punt fet amb carbonet, o amb sanguina, o amb algun altre material fred. Fred em refereixo sec. Aquí doncs, veiem la dona del ventall, us he posat només aquest tros perquè aquí a la dreta hi hauria tota la peça sencera, però és molt llarga i no està prou definida, però aquí perquè poguéssiu veure bé doncs, una escena lúdica, amb unes fora a l'exterior, amb aquests nens jugant, amb el gosset, aquesta criatura que juga també amb una nit, i després el ventall aquest que reflecteix un paisatge, és el que us he dit abans, un paisatge per ell mateix, que té interès per ell mateix. I aquí us l'he ampliat perquè veiéssiu aquest espai tan lúdic d'aquest paisatge, amb la figura aquesta, la figura femenina que està contenta, que té aquest somriure, que té una dona formosa, podríem dir. Després tenim el que en diem les estacions, que serien escenes més lluminoses, i ell prepara, això ja seria per encàrrec, doncs això, per exemple, la primavera, mireu, la composició aquesta la fa així en diagonal, aquesta part seria tota imaginària, però de paisatge en perspectiva llunyana, i aquesta altra part amb angle recte, ara l'aniré ampliant perquè puguem veure tota aquesta decoració floral, aquest que vol collir fruites, m'ha semblat abans, hi ha un lloc que diuen no, és una olivera, però en aquest cas a la primavera no és possible perquè l'oliva es cull a l'hivern i llavors hi ha tota aquesta eclosió de flors. Després veuríem l'estiu, que aquest és curiós, a veure si el puc posar una mica més recte, aquest és curiós perquè treballa un nu, ai las, un nu en ple barroc, sense justificació, diguem, mitològica, que bé, totes les figures nues, femenines o masculines, gairebé sempre tenien una explicació en la mitologia, aquesta és l'Eda que s'està banyant en les aigües, aquesta és tal figura, tal altra. Però aquí són nus banyant-se per nedar, per refrescar-se. Mireu quins tres nus més interessants. Això només es pot fer si realment tens la figura, els models aquí davant, que és el que fem, no? Tenim models des de tota la vida que hem dibuixat, doncs als 15 anys, allà a l'Escola Massana als 15-16 ja teníem nu. Teníem classe de nu, que era nu femení, perquè el nu masculí
els mateixos nus que teníem, això és anecdotari, però els mateixos nus que teníem allà a l'Escola Massana, quan sortíem d'allà i ens n'anàvem, per exemple, a dibuixar a Sant Lluc més hores fins més tard a la nit per fer més dibuix, el mateix model anava amb banyador a l'Escola Massana, diguem, i a Sant Lluc podia quedar-se nu, no? Ple franquisme. Llavors aquests nus en aquella època, clar, sorprenen, i aquestes postures són típiques de les que els hi demanem el nu. A veure, seu, ara d'esquena, ara posa't així, així. I a més veiem que són figures reals per una altra cosa que normalment no se'n parla, però els que dibuixem sabem que això és així, no? Per exemple, la pell és tota molt pàl·lida, veieu que és una pell tota ella que va coberta sempre amb roba, però en canvi a partir del clatell cap amunt i a partir dels colzes cap endavant a la mà o a partir de sota el genoll fins als peus són més morens, perquè quan fa calor s'arremanguen les mànigues, toca el sol aquí, però en canvi no és com ara que es pren el sol d'una manera integral, diguem-ho així. Veieu els colzes? Són petits detalls. Això també es veu si veieu les pintures del Picasso, que no té res a veure amb Viladomat ara, però que els seus estudis que feia amb models nus doncs tenen aquesta característica, que els hi trobem ombres diferents i morenors diferents. I aquesta seria la tardor. Aquí ja veiem com recullen, com hi ha les botes de vi, és a dir, que les baremes, és a dir, que busca també les escenes que ens puguin ajudar. L'hivern, veieu com ha anat canviant de temperatura, ho ha anat posant tot cap al fred, cap a coses gèlides, cap als blancs blavosos, i la gent recollint-se, els interiors, aquí amb foc, les llenyes, la dona del pou, gairebé semblen pessebres, us n'adona que semblen gairebé pessebres. Després, les natures mortes. Aquí tenim un gall d'indi amb diferents altres aus, alls tendres, aquesta mena de paroles d'aram, que això qui no ho té a casa encara doncs ho pot haver vist a casa els avis, no? Aquest pollastre acabat de desplomar, que és això, un pollastre, un gall d'indi que té tota l'entitat, i llavors la natura morta ben confeccionada, que serien aquestes típiques barroques carregades, fosques de fons. Aquí en tindríem un altre, que aquest és molt bonic, això està al Museu del Prado, que són aquests rogers amb aquests crustacis, la cistella, mireu que ben treballat està això, amb l'anguila que surt de dintre la cistella, les brillantors, és una obra ben venuda, aquesta ceràmica de fang per coure, i aquí us he posat un fragment perquè veiem aquesta part interior. Aleshores, el que veurem de la capella, una mica ara tornem, però perquè veieu una mica un esquema del que seria la capella dels Dolors, a la Basílica de Santa Maria, a Mataró, una mica l'estructura, i aquí us he posat una fotografia del que s'està fent ara, a veure si això ho puc obrir, del que s'està acabant, perquè l'última vegada que vam anar i vam filmar i tot, encara estava tot que semblava que queia. Llavors han muntat les bastides i tal. Mireu com el treball de precisió de les restauradores i els restauradors és molt delicat, és una feina molt bonica, són gairebé com metges cirurgians, són molt respectuosos. Si han de tallar per aquí, s'ho pensen i fan una reunió prèvia per si allò s'ha de tallar. Mai posaran material que es quedin allà. És a dir, si falta aquest tros, no l'acabaran. És a dir, el cobriran de manera que no es facin malbé la resta que hi ha al costat, ho dissimularan amb grisos o amb ocres, perquè visualment no tinguem sotracs de pedaços, que l'ull viatgi lliurement, però el deixaran lliure. Si ha desaparegut matèria, queda desapareguda. No se la inventen.
Nosaltres som més perillosos, perquè nosaltres podem agafar un pinzell ràpidament i se'ns ha caigut un tros de la nostra pròpia peça i la podem modificar i fer-la completament nova. En canvi, la restauració és molt sagrada, és una ciència, que això val molt la pena que ho sapiguem. I això, com que ho he trobat, he pensat que el recorregut, que ja ho veurem allà i allà ho disfrutarem perquè és preciós, és que jo crec que encara no sabeu fora que hi és, perquè si no hi hauria autocars fins i tot amb mascareta, autocars de japonesos, autocars de francesos, autocars per parar allà davant i visitar-ho, perquè realment és una preciositat, és una capsa de sorpreses. I està muntada així, amb la part de baix, que hi hauria la part de la sagristia, l'accés a la cripta, després a dalt hi ha la sala de juntes, que és una delícia, i amb aquest sostre, que el veureu tot decorat i que ens l'explicaran amb ets i uts, i allà ho podrem comentar, que fa una impressió brutal. Llavors, les tècniques són molt variades, que ara prefereixo que tot això no ho veiem, però anirem directament a que puguem veure algunes de les tècniques que en allà no les podreu tocar, o algunes estaran massa lluny, però perquè les puguem veure, com per exemple aquestes. Això és un fragment d'una de les portes d'entrada, que la tenim aquí. Veieu aquestes portes que entren a la sagristia? Una és real i practicable i l'altra és falsa. Perquè per això era... Hi ha hagut la intervenció d'altres artistes en allà, que també ja ens ho explicaran, ja us ho comentaré també, però perquè veieu que això sembla fusta i marbre. Doncs aquesta fusta està treballada amb estuc. Està treballada amb un estuc al damunt de la fusta verge i després amb planxa, amb unes planxes, que en diem planxes, que són aquestes eines, i aquestes algunes són fotografies de la que havíem fet servir nosaltres, que són aquesta mena de cubetes en les quals li posem carbó, com si anéssim a fer una barbacoa, vaja. I aquí aquestes planxes que les tenim calentes en allà, quan hem preparat l'estuc a la paret, anem treballant, fent aquestes rotacions lentes perquè això s'escalfi i quedi gairebé vitrificat, que agafa una brillantor boniquíssima, preciosa. Aquí tenim algunes de les eines, els raspalls, els ventalls, etc. I aquí veieu els estucs aquí a la paret? Això són les provatures que fem. És a dir, ho estem preparant, llavors diem, a veure, amb la llana ho extenem, tenim normalment ajuda, els que dibuixem, és a dir, si hi ha un artista que signa l'obra, doncs és quan fem la feina fina, diguem-ho així, però normalment tenim ajuda per preparar els estucs. Al darrere sempre estem a dalt enfilats i cordats, i veiem que els estucs són amb més textura, menys textura, seria una feina més de paleta, que no pas d'artista. Després d'aquests estucs és quan hi posem els dibuixos. Mireu, aquí són les mans del Manolo, una persona que ens ajudava, i aquí treballant, veieu, preparem en el dibuix, fem uns foradets, fem l'estargit, ens n'anem a la paret mural, que està fresca encara, i posem el dibuix i passem una muñeca de carbonilla trinxada perquè vagin quedant aquests puntets. Llavors sabem on hem d'anar a pintar. És el que us he dit abans, ara amb el mòbil ho podríem fer, però en aquell moment, i si hem de fer una pintura ben feta com aquesta, segons es feia tradicionalment, doncs l'hem de fer així. I després quedaria d'aquesta manera. Mireu, això també seria per donar decoracions. Veieu? Fem com unes plantilles, eren plantilles metàl·liques, i després, clar, les posem al damunt de l'estuc i queden aquelles decoracions que després s'acaba anant allà i acabant fent-ho a mà. Acabant fent a mà, i mireu això, no us sembla, però... Ara perquè us he ensenyat la mà.
Però oi que sembla marbre? Sembla marbre? Doncs no és marbre, és pintura. Fent les vetes amb el pinzell, pintura a pintura, i ratlleta a ratlleta per imitar el que seria el marbre. Que això algunes de les escales aquestes que tenim doncs, dels edificis antics a les nostres viles doncs, estan fets així. I aquí un dels trossos del taller per fer provatures, a veure com queda. I aquesta fotografia la vaig fer expressament perquè veiéssiu com brilla, és a dir, aquí perquè hi havia un focus i vaig dir perquè es vegi realment que queda com un mirall, faré la fotografia que es reflecteixi el focus de la càmera. Però veieu que si tapem el focus, tanqueu un ull i tapeu el focus, sembla que sigui una peça de marbre, i en canvi és pintada amb aquesta tècnica. Aquests serien els dauradors, que també s'afegeix, i que a Viladomat també veurem en allí espais daurats. És a dir, en pa d'or, aquestes làmines de pa d'or, que es van col·locar poquet a poquet dintre dels espais esculpits o fets amb relleu, molt a poc, que no és una és artesania, però dintre de tota aquesta parafernàlia que hagin muntat. Veieu que us he posat alguns que estan a trossets perquè veieu com es van tallant, en aquest cas amb unes ganivetes, o en els marges, que pot haver-hi un fusta, un marc, unes filigranes barroques, unes roses, unes plantes, unes fulles, etc. O al damunt, en aquest cas, un angelet, en aquest cas està treballant la fusta, s'ha policromat la fusta, vol dir posar-li color, però després aquí tenim, en aquest cas, el pa d'or. D'això en diem daurat. Clar, ara poden agafar un spray i... És a dir, però aquesta seria la vessant correcta. I després moltes de les pintures estan fetes a l'oli sobre tela i altres estan fetes al trem. Quan ens diguin, això és el trem d'ou, de vegades es pot confondre amb una pintura al fresc feta amb calç, amarada i sorra de riu i pigments, però en aquest cas, per exemple, és trem d'ou. Vol dir ou de gallina o ou d'algun altre au també, però principalment o bé el rovell o bé la clara. Ho col·loquem a dintre al damunt d'un vidre i el anem molent, barrejant o bé amb el guix de pintor o amb l'estuc, i aquests serien els pigments, normalment pigments naturals que serien pigments minerals, mai orgànics perquè desapareixen. És a dir, si hem de fer una pintura mural amb calç, penseu que la calç viva la tiren per destruir, que corrou. Per tant, encara que sigui calç amarada, amb aigua, etc., que sigui una calç morta, que en diem, no deixaria de fer malbé els pigments si fossin cotxinilla, per exemple, el vermell del cotxinilla, o si fos d'origen vegetal, etc. Ha de ser d'origen mineral, que serien aquests pigments que nosaltres anem barrejant i anem col·locant en les parets. Veieu? Aquí enfilats en les parets. I després, perquè veiéssim, aquest ja us l'he ensenyat, però després he pensat que poguéssiu veure aquests angelets i us faré una petita nota, a veure si surt.
Bé, aquí teniu aquest angelet, aquest angelet així, amb aquests saxonets, per donar-vos les gràcies. I bé, si teniu alguna pregunta de tot aquest reguitzell de qüestions que us he explicat, doncs estic a la vostra disposició. Gràcies. Si algú té alguna pregunta, algun suggeriment... Només si podies explicar lo de l'ou, que no m'ha quedat clar. Del trem, el trem d'ou. Aquell rovell d'ou que hi havia allà. Sí, perquè he dit, és una de les tècniques que s'han fet servir, no sé si heu sentit, pintura al temple, no? Això és una pintura al temple en castellà, és el trem d'ou. Fem servir el rovell d'ou, avui a més estava menjant un ou passat per aigua i quan ja l'estava acabant, aquella textura que es queda a la cullera, sabeu allò que es queda a la cullera? És tan enganxós, és una cola, és cola. Llavors, a veure, per pintar, jo agafo el pigment que el puc treure d'un mineral, el ben trinxat i em queda pols. Llavors, li poso aigua per pintar, bueno, li poso aigua, però clar, a la que s'evapori l'aigua, aquest pigment caurà. Trigarà més o menys, però caurà. S'ha de posar algun aglutinant. Llavors, l'aglutinant, des de la prehistòria, l'ou n'és un, la clara d'ou enganxa molt, el rovell també, el que passa és que ens tenyeix, perquè té aquest to vermellós, i llavors totes les coles naturals, és a dir, naturalment l'ou, però de l'ou s'ha anat aprofitant tot en Belles Arts.
per enganxar, és una cola que no es desfà mai més. Sí que és veritat que, clar, com que és orgànic, si després ho posem a l'aigua i ho deixem tot mullat, s'acaba desfent. Però la majoria de pintures que podem veure a retaules, el que en diem retaules, o fins i tot els davantals d'altar, és a dir, si això és l'altar, no? Doncs aquestes peces que tenim al Mnac també, que són els davantals tan bonics fets sobre fusta, doncs la majoria estan fets, n'hi ha molts fets al trem d'ou, després s'hi van afegir altres materials. És a dir, el que necessitem és algun element que ens lligui el que serien els pigments per deixar-los col·locats en la fusta, en la paret, en un teixit, on ens convingui. I l'ou és un d'aquests incòmodes que s'enganxa en la terra, per tant ens va molt bé. Què més s'aprofita de l'ou en Belles Arts? Bueno, s'aprofita en joieria. El que es feia amb la típica laca japonesa, que és aquella mena de, no sé si recordeu, o les heu vist segurament, pulseres, les pulseres que després queden fetes així, com si fossin el que en diem el trencadís de Gaudí, que són trossets blancs, això ho recordeu, ho haureu vist, o fins i tot en teniu alguna, que són trossets de closca d'ou en la qual se li ha tret el tel de dintre, que també es fa servir, i per encolar-ho. És a dir, l'ou ens ha estat sempre molt útil i encara el fem servir. Jo vaig provar tota una sèrie de treballs fa molts anys per veure com reaccionaven els materials naturals, i l'altre dia revisava les carpetes i estan perfectes. És a dir, vaig fer amb ou barrejat amb pols de guix de pintor, una barreja per fer unes cares. Al damunt d'aquestes cares hi vaig pintar directament amb el rovell, encara es manté ataronjat, esclar que està en carpetes, i després els cabells de la figura estaven pintats amb tinta, però era tinta de calamar, sucada directament de la bosseta i pintat, que brilla com la tinta xinesa. És una preciositat, molt maco. Llavors, tots aquests materials són els materials que sempre s'havien fet servir. Ara tot és molt més tòxic. Clar, es fa servir la fibra de vidre, es fan servir làtex, tots derivats del petroli, plàstics, i estan allà a la pintura, i aleshores de vegades tens la consciència una mica revolucionada perquè estem fent servir materials que ens proposen, prova això, prova allò, no? Però l'ou és noble, no deixa de ser l'ou, per això ha aparegut aquí. Em sembla que us l'he posat en la... Em sembla que us l'he posat en aquí, no? A veure, estava... Amb l'espàtula, aquesta mena de maneta que tenim de vidre per polir, perquè així veiem, a través del vidre veiem el gra quan està ben polit, el gra de la pedra en qüestió, i després anem tirant aquestes gotetes. Quan ja tenim la pasta, veieu l'espàtula, aquesta petita espàtula aquí, amb aquesta espàtula apliquem la pintura, i si la necessitem més diluïda, doncs posem més líquid. Normalment fem servir essències naturals o així per anar-ho dissolent. L'essència de trementí també l'hem fet servir moltíssim. Després ja s'ha fet servir l'aigua ras, els dissolvents, això que ho obres i ja fa olor tot el barri i ho saps que estàs treballant. I després hi ha una altra que és la cola, les coles de conill o la cola de peix. Alguna d'aquestes es fa servir per cuina, oi? A les cuines, mira, la cola de peix, que és aquella fineta així, allò ens va molt bé per fer coses de petit format sobre paper. I la cola de conill és molt escandalosa perquè està feta amb penques, són penques de portar a ebullició, carcasses, etc. i d'animals. I també aquesta cola de conill és molt, molt, molt enganxosa, la tenim seca, la posem en un cubell, s'infla, i llavors allò, el bany Maria, és a dir, estic parlant de coses com molt tradicionals, que el bany Maria ben desfet i allò barrejat amb els estucs, vull dir, amb el guix d'allò que en deien blanc d'Espanya o el guix de pintor, etc. Fem la barreja, si volem li posem pigment ja perquè tingui tint, perquè tingui ja un color de base, l'extenem
i anem fent capes per fer els esgrafiats, per fer totes aquestes tècniques murals. És a dir, que ens aliem amb el que hi ha, no? I l'ou és un dels ingredients. Per això ha aparegut aquí. Alguna altra qüestió? No? Bé, doncs espero que hagi estat del vostre interès i ens veiem la setmana